Significa tornar a sentir que recuperem la nostra vida, no? No sé ben bé què significa perquè tampoc sé què ha significat el confinament, jo crec que encara és algo molt confús, però en tot cas sí que sé que ho visc com amb molta il·lusió, amb ganes de dir que com s'ha fet evident és necessari que seguim fent això. A la vegada també és una mica descol·loca una mica, no? El fet de totes aquestes mesures de seguretat i aquests protocols per fer una cosa que sempre has fet d'una altra manera, no? Però en tot cas jo crec que em quedo amb il·lusió. El meu personatge, el Jofre, és un noi que fins que no va començar tot el procés vivia sense gaires passions, no? Sense gaires il·lusions. Ell vivia, treballava a l'Ajuntament i jo crec que el que més m'agrada és com la vitalitat i l'energia i la implicació amb la que de cop ha agafat una passió i ha tingut un objectiu i l'ha viscut i ha anat fins al fons amb ell. I crec que el Jofre és una persona que estima molt a la seva família, a tots, no? Germana, pare i mare, però sí que se sent una mica com inferior a ells i crec que la relació més complicada és amb el pare. Amb la mare i la germana hi ha alguna d'amor incondicional que hi és, però la relació amb el pare potser és una mica més freda i jo crec que la necessitat de ser reconegut pel seu pare és la relació més complicada que viu. Regalaria una entrada a totes aquelles persones que els hi vingui de gust revisitar la nostra història, sobretot des d'un lloc molt plural, des de molts punts de vista i amb moltes perspectives diferents, i a la meva mare i al meu pare, sempre.